Som una ciutat com Tarragona, crec que hi ha molts mitjans, amb una coincidència en la majoria de casos, que és la debilitat, la feblesa de les seves estructures. Jo crec que tindrà futur la premsa de paper diària si apostem per la qualitat. El que ja no té sentit és que el diari de paper continua explicant un dia després les notícies que han passat el dia d'abans, que ja tothom les coneix a través de les xarxes socials i dels digitals. A nivell local, jo amb un grup de companys periodistes vam decidir de tirar endavant un producte que combina el digital i el paper. El digital nosaltres el mantenim gratuït perquè difícilment en un àmbit local podríem fer un mur de pagament. Que està naixent en el món del periodisme al nostre país en els darrers anys i que està impulsat per periodistes, no per empresaris, no per grans empreses, sinó per periodistes que, víctimes de la crisi, es reinventen per fer productes nous. És a dir, nosaltres som periodistes que treballem en altres coses i que ens unim en el fet. És a dir, no som una plantilla, no és una empresa amb una plantilla de periodistes que fan el fet, no. Jo crec que aquí hi ha una bombolla. Jo crec que hi ha una bombolla i que crec que un dia ho altre petarà. I evidentment si jo vaig promoure el fet és precisament perquè jo no volia ser un periodista que copiés i enganxés notes de premsa.